Benvinguts al Friki Online Càpsula 616. Ens anem a Astronave, aquest segell d'enorme editorial que es dedica al còmic infantil, juvenil i al conte, i anem amb un conte, amb un conte molt oportú. Botat a l'obo. Botat a l'obo de David Calí i Magalí Clavelet. Aquests dos autors ens porten un conte, un conte literalment, el típic conte infantil amb unes il·lustracions molt xules, amb el típic estil de doble pàgina, de vegades normalment les dues pàgines són senceres i amb, amb afarades, i algun text de supervisió. De què va aquest Votat a Lobo? Botat a és una reflexió bastant divertida sobre la política i bastant sobre la política actual, també. De què va? Doncs això. Estem en una granja i en eleccions, hi ha eleccions i ja es presenten els candidats de sempre, amb els discursets de sempre que són, per exemple, Pedro Cerdo, Mas Barro para todos y todas, La Nina Gallina, Libres, libres para no poner nunca más, o Los Hermanos Ratones, que és es que el queso no s'acompanyi. Aquí tindríem aquests candidats que sempre es presenten en aquesta granja. Però un dia, chan chan. en aquestes eleccions es presenta un nou candidat. El senyor Jacques Jacob el Lobo de to, amigo de todo el mundo, yo seré vuestro amigo, la amistad por encima de todo. Aquest eh, bon charmant, aquest eh, home que sobretot és molt guapo, tothom el troba molt guapo i molt simpàtic. Però eh, què passa quan posem un llop a la granja i si guanya les eleccions? Bé, això és el que trobarem aquí i amb un final sorpresa, amb un final que no us desvetllaré, i que ens, dona, eh, ens fa molt a pensar. És una, un conte, ja us dic, infantil, però que jo crec que pot agradar a tots els públics i que és una reflexió sobre a eh, les eleccions i els electes. Eh, ja ho sabeu, teniu eleccions properament, votat a l'OVO o no voteix a l'OVO. Ja ho trobareu. Salut i a llegir còmics i llegir contes.